per fer el treball dels falteris, d'acord? Sí, sí. Recordeu-vos, me l'heu d'entregar com a molt tard el diumenge a la nit. Sí, heu de fer grups de 5, mirar les instruccions i enviar-me a la meva carpeta de medi, d'acord? Sí, sí. Ho teniu aquí penjat. Medi, guió de treball dels bacteris. Pregunta també m'ho podeu enviar per correu, d'acord? No. Preguntes? No. No? No. Molt bé. Bé, com ho fem? Doncs com sempre. Ja ho sé, vull dir, a quina hora ens connectem? Dissabte a la tarda va bé. D'acord, apunta't a l'agenda digital. A les 4 va bé, ho apuntaré jo. Sí, ja m'ha sortit. Ok, fins després. Adéu. Hola, ja esteu tots? Sí. Sí. Vale, sí. Vale, jo busco al YouTube. Doncs jo estic cercant imatges. Jo estic recopilant informació de la Wikipedia. Ja veig que teniu tota la informació. I si fem un preci? Jo m'anim. Sembla. Ja li envio jo a la mestra. Molt bon treball, companys.